avançant-se molt amb el que parlarem demà, no? Però jo no soc aquest cos. Jo soc tot el que hi ha a la meva consciència. Tot el que m'ha passat en la meva vida, el que m'està passant ara i el que penso que passarà en el futur. Això, si jo haig de definir jo soc tot això. Des del punt de vista existencial, des del punt de vista essencial, soc pura consciència, però des del punt de vista existencial, la meva personalitat està feta. Quan jo penso que necessito una cosa per pensar. Si no hi ha cosa no podria pensar sobre. Quan jo estimo A o rebutjo A, necessito un objecte per estimar o per rebutjar. Per tant, esclar, l'amor o la intel·ligència o l'energia no es dona en un buit, es dona en una realitat que està plena de coses. Bé, la relació que jo estableixo emocionalment entre mi i una cosa és com jo estic visquent l'amor en relació a aquesta cosa. I esclar, per què les coses m'afecten? Perquè jo entenc que jo soc tota la realitat. Per tant, en la mida en què en la meva realitat hi hagi una persona que està patint, per exemple, doncs jo no puc ser feliç. O en la mida en què en aquesta realitat hi ha una persona que em va a la contra, doncs jo no puc ser feliç. O en la mida que jo tinc la idea de que si passés això i allò, jo seria feliç i no està passant, doncs aquestes coses que no està passant són les culpables de la meva infelicitat. Aleshores, l'amor que jo soc ho estic visquent com el quelcom negatiu. És a dir, aquesta idea de jo és una idea abstracta mental, que realment no té realitat. La realitat és que tu sense la resta no tens sentit, no existeixes. Tu deixis anar al mig de l'espai, desapareixeries automàticament, no ets res per tu sol. Ets constantment en relació. M'entens? Nosaltres depenem del sol, depenem del mètode, si hi ha vaga o no, depenem de tot. Estem visquent constantment en una totalitat. I això és l'amor en la nostra realitat. I una altra cosa és com ens sembla que hauria de ser. Després, per exemple, el personatge. Com li sembla que hauria de ser. Suposo que tots els presents consideren que no se'ls paga prou per la feina seva. És el normal. Tothom considera que no se li paga prou. Però el fet és que gràcies al que se us paga esteu vivint. Per tant, aquest sou que esteu cobrant és una manifestació d'amor. D'amor de qui? Algú us el dona? No necessàriament. Però és un factor que fa que una part de la realitat es preocupi de l'altra part. Una part de la realitat alimenti l'altra part. És com el bon temps i el mal temps. Hi ha una sequera brutal i surten perquè demà plourà, surt a la tele i diu que farà mal temps. Des de quin punt de vista és mal temps? És el que hi ha. Si us traieu del cap el que hi hauria d'haver i mireu el que hi ha, doncs veureu l'amor manifestant-se en certs moments d'una manera positiva i en certs moments d'una manera negativa. I si voleu, acudeixo jo tan socorrido quan li dones la bufetada al nen, que està prohibit, però bé, quan castigues el nen i dius que el castigues pel seu bé, però al nen no li sembla en absolut que sigui pel seu bé, i en canvi tu sí. Vale? Mira, un altre exemple.